Terrassa és l'única ciutat destacada per la Generalitat en l'àmbit metropolità per aconseguir els certificats d'acollida per a persones no vingudes que emet el govern català. Dels 136 certificats d'acollida emesos l'any passat a tot Catalunya, 18 han estat demanats des de Terrassa. La ciutat i la universitat enforteixen els seus lligams amb un nou projecte. Es diu Terrassa Universitària Campus Ègara i sorgeix del Consell Universitari Local. Aquesta nova marca vol ser una eina que agrupa la informació essencial del món universitari de Terrassa per fer-ne promoció, posicionar la ciutat i oferir els serveis necessaris. El primer lloc on veure la nova imatge serà el Saló de l'Ensenyament. El Club Natació Terrassa organitza per segon any consecutiu el Campionat de Catalunya de Natació Adaptada. Serà aquest dissabte. La competició aplegarà un total de 90 nedadors de 21 clubs i presenta com a novetat la participació de nedadors sense discapacitat per augmentar la competitivitat. El Consell de l'Àliga busca 12.000 euros per construir la figura i vestir la comparsa de la futura figura de l'animal de cartró-pedra. L'entitat farà difusió del projecte en diferents trobades i actes populars i culturals, així com en activitats de la ciutat per donar a conèixer la campanya de micromecenatge. Què tal? Benvinguts. Molt bona tarda. Terrassa és l'única ciutat que destaca la Generalitat de Catalunya en l'àmbit metropolità per aconseguir el que es coneix com a certificats d'acollida per a persones no vingudes. És un certificat que emet el govern català. Hem de dir que dels 136 certificats d'acollida emesos durant l'any passat a tot Catalunya, 18 van ser sol·licitats des de Terrassa. Les persones que han cursat el mòdul C del Servei de Ciutadania han rebut aquest dimecres els diplomes al Saló de Plens de l'Ajuntament, de la mà de la regidora de Ciutadania i Qualitat Democràtica, Meritxell Lluís. Aquest curs és necessari per aconseguir els certificats d'acollida que emet la Generalitat. Doncs bé, Terrassa és l'única ciutat destacada per l'informe del govern català en l'àmbit metropolità, ja que dels 136 certificats d'acollida emesos l'any passat a tot Catalunya, 18 han estat sol·licitats des de Terrassa. Per cursar aquest mòdul i un altre de coneixements laborals, cal inscriure's al servei d'acollida per a persones nouvingudes. Aquest servei pretén promoure l'autonomia de les persones estrangeres i la igualtat d'oportunitats entre la ciutadania. El de Terrassa va registrar l'any passat 173 sol·licituds d'accés. És la tercera ciutat dins l'àmbit metropolità que més registres ha tramitat, després de Sabadell i l'Hospitalet. Per nacionalitats, les persones marroquines representen un 24,3%, seguides de les hondurenyes i les senegaleses. Encara que si analitzem les dades per continents, destaca Amèrica, que representa gairebé la meitat de les sol·licituds. Després hi trobem Àfrica, seguida d'Europa, i finalment Àsia. Pel que fa al sexe, un 54% dels sol·licitants han estat dones i un 46% homes. La ciutat va ser pionera implantant el servei de primera acollida al setembre de 2015, que es va estendre arreu de Catalunya l'any següent. Terrassa, doncs, que destaca en els certificats d'acollida per als nouvinguts i també destaca en l'aspecte universitari. I té, per cert, una nova marca universitària. Es diu Terrassa Universitària Campus Ègara i el que pretén és unificar informació i una promoció a nivell local. Tot això es pot consultar amb una aplicació per a mòbil i també presencialment a la Casa Bauman. La ciutat i la universitat enforteixen els seus lligams amb un nou projecte. Es diu Terrassa Universitària Campus Ègara i sorgeix del Consell Universitari Local. Aquesta nova marca vol ser una eina que agrupa la informació essencial del món universitari de Terrassa per fer-ne promoció, posicionar la ciutat i oferir els serveis necessaris. El primer lloc on es podrà veure la nova imatge serà el Saló de l'Ensenyament, que se celebra a Barcelona del 22 al 26 de març. Cal fomentar, com deia al principi, aquesta interacció entre la ciutat i l'àmbit universitari. Cal fer palesa les singularitats per poder oferir els nostres atractius com a ciutat i com a territori, un tot que, a més de ser seu de centres d'estudis molt especialitzats i únics al nostre país, té una gran ciutat al darrere que realment hi creu i que ja avui dia és un dels referents i uns pols d'atracció de la innovació. Accions i propostes com les que avui ens són presentades crec que consoliden aquesta posició i que aposten de manera realment que molt ambiciosa
per convertir encara més Terrassa en un referent universitari a nivell local, nacional i també internacional. La retenció del talent més proper, del talent que pugui ser local o del nostre entorn, i la captació del talent forani, el que implica una riquesa intel·lectual que, en el fons, ve a afectar directament el que és el nostre teixit empresarial. El projecte inclou serveis com les ofertes d'habitatge disponibles per als estudiants i un catàleg que unirà treballs de fi de grau amb el desenvolupament de solucions amb retorn social. A més de l'organització d'activitats lúdico-formatives per promocionar l'oferta universitària terrassenca entre els estudiants de la ciutat, la potenciació de les aules d'estudi i un cicle de xerrades. Tota aquesta informació unificada es podrà consultar de manera virtual a la web i amb una aplicació de telèfon mòbil, però també de forma física a la Casa Bauman i al Vapor Universitari. Terrassa té actualment més de 10.000 estudiants universitaris i ofereix 180 titulacions oficials d'un ampli ventall de disciplines. Seguim parlant de qüestions relacionades amb la universitat, perquè el campus de la UPC rebia aquest dimecres la visita d'una destacada científica de la NASA, la nord-americana Carrie Bean. Bean ha treballat en missions destacades a Mart, com per exemple la Opportunity i la Curiosity. El seu testimoni és prou interessant si tenim en compte que al nostre país el percentatge de dones en les enginyeries i el món tecnològic està per sota del 30%. Carrie Bean té 28 anys i és enginyera d'operacions de la NASA. Després de cursar els estudis de meteorologia a la Universitat de Texas, va fer un màster sobre el clima de Mart. Ara treballa al laboratori de propulsió que l'agència té a Pasadena, a Califòrnia, com a investigadora, desenvolupadora i planificadora d'activitats. Aquest dimecres ha visitat el campus de la UPC a Terrassa per explicar la seva experiència en les operacions i missions especials en les que ha participat, com Opportunity i Curiosity, entre d'altres. Bean explica que el dia que la van trucar de la NASA va ser el millor de la seva vida. Quan hi vaig, encara em pregunto, treballo aquí? I des que treballo en projectes de naus espacials, penso, m'estan deixant fer això? Porto més de 3 anys treballant-hi i encara sento que cada dia és un nou dia. Encara estic enamorada de la meva feina. Bean processa tota la informació climatològica que reben de l'espai per facilitar-la a la comunitat científica perquè dissenyin les diverses missions. Les imatges que rebem, que en retornen les naus espacials, nosaltres som les primeres persones que les veiem en el món sencer, en tota la història de la humanitat. No puc descriure la sensació, és tan fantàstic, i també la sensació de transmetre aquest coneixement i saber que és possible. Bean ha publicat nombrosos articles i ha impartit conferències a les universitats més prestigioses de l'àmbit tecnològic i aeroespacial. També ha estat distingida amb diversos guardons i premis a la seva trajectòria i a la qualitat de la seva recerca. Canviant de tema, us parlem tot seguit del programa Reempresa. Preservats 22 llocs de treball i creats 38 de nous gràcies a Reempresa durant l'any passat. El programa de traspàs de negocis ha aconseguit preservar 22 petites i mitjanes empreses a Terrassa durant el passat exercici. La nostra és la segona ciutat de tot Catalunya amb més casos d'èxit d'aquest programa. Durant el 2016, Terrassa ha aconseguit preservar 22 petites i mitjanes empreses. Són negocis que estan en funcionament, però que els seus propietaris o directors no podien continuar amb la seva activitat per diversos motius. Gràcies al programa Reempresa, altres titulars se n'han fet càrrec i han continuat la seva trajectòria. El Centre Reempresa de Catalunya és una iniciativa de la patronal SACOT i d'autoocupació, amb la col·laboració de la Generalitat i dels fons europeus FEDER. D'aquests 22 negocis terrassencs salvaguardats, el 41% són comerços, el 36% serveis i el 23% restant negocis d'hostaleria.
Tots aquests traspassos han generat una inversió de més de 1,5 milions d'euros i han afavorit el teixit empresarial del municipi. A més, s'han conservat 22 llocs de treball i se n'han generat 38 de nous. Des del 2011 a Terrassa s'han cedit 80 petites i mitjanes empreses a un nou propietari. La nostra és la segona ciutat de Catalunya, després de Barcelona, amb més casos d'èxit d'aquest programa. Un centenar de treballadors de l'entitat financera CaixaBank s'estan solidaritzant amb entitats socials. Aquest dimecres a la tarda, empleats voluntaris de CaixaBank han participat d'unes aules d'acompanyament socioeducatiu que organitza Creu Roja. Més del 65% de la plantilla de 145 treballadors que CaixaBank té a Terrassa participen entre l'11 i el 19 de febrer en la Social Week, una setmana en la qual els voluntaris participen en activitats de diferents entitats socials de la ciutat. Aquest dimecres a la tarda, 5 treballadors voluntaris de CaixaBank han participat d'unes aules d'acompanyament socioeducatiu que organitza Creu Roja. Es tracta de totes les entitats que durant l'any passat i aquest any estem col·laborant amb aportacions dineràries per la millora, no? Vull dir, arribem als col·lectius més marginals, doncs els demanem si ens hi deixen participar, no, en primera persona de les seves activitats, no? I doncs, l'objectiu és conèixer realment quines activitats fan. La veritat és que són experiències que t'omplen, que són molt enriquidores i, bueno, i ens fan aterrar i conèixer més la realitat, no? Soc empleat de la Caixa i la meva responsabilitat social com a treballador i com a persona em veig amb l'obligació moral de poder contribuir socialment amb alguna actuació. Ja fa molts anys que soc voluntari i la veritat és que és un plaer quan veus les cares de satisfacció de les persones amb les quals estàs col·laborant. Després del berenar, els voluntaris s'han fet càrrec dels 45 nens entre 6 i 14 anys provinents dels serveis socials i dels instituts Montperdut i Cavall Bernat. En total, més de 150 empleats de les 23 oficines terrassenques es mobilitzen durant aquesta setmana com a voluntaris en entitats socials, fent tasques d'acompanyament a avis, d'entreteniment a infants o d'acompanyament socioeducatiu, com és el cas a Creu Roja. Aquest és el segon any que CaixaBank proposa als seus treballadors fer tasques de voluntariat durant una setmana en entitats socials. A través de l'obra social, CaixaBank impulsa uns 13.000 projectes locals amb una dotació que va superar els 44 milions. Entitats terrassenques, CaixaBank va repartir 250.000 euros. A tota la direcció territorial de Barcelona s'hi ha adherit més de 2.600 empleats que prenen part en alguna de les 1.600 activitats proposades per 398 entitats. L'associació Nens de la Llauna ha presentat aquest dimecres a la tarda el projecte El Regne dels Nens, en un acte que s'ha fet al local de l'associació ALBA. D'entre les accions dutes a terme fins ara per aquesta ONG, l'ONG Nens de la Llauna, destaca la de treballar per fer arribar material escolar a una escola del Senegal, on es desenvolupa el projecte que han anomenat El Regne dels Nens. Es tracta de donar suport a un centre escolar destinat a nens que, per la seva situació social i econòmica, no tenen possibilitats d'anar a l'escola. Ara, amb el nou projecte, es pretén obrir la primera llar per a 70 nens del carrer, també coneguts com a talibés, a la ciutat de Rufisc, al Senegal. Ha de ser un lloc de recollida dels nens captaires pobres i donar-los un servei de reorientació, neteja, educació, farmàcia i, sobretot, d'acolliment personal. El ple municipal del mes de febrer s'haurà de votar el Pla Local de Joventut. El document l'ha redactat el Consell de Joves, però amb l'aportació de més de 1.200 joves de la ciutat. Els impulsors demanen ara que les forces polítiques donin suport a aquest pla, que ha de constituir la guia per a aquest col·lectiu en els propers anys. El Consell de Joves demana el suport dels grups municipals al Pla Local de Joventut que passa pel ple aquest mes de febrer. Asseguren que el document s'ha elaborat a partir d'una diagnosi de la situació i les necessitats del col·lectiu. Això, diuen, representa una millora respecte a l'anterior document. Després, al maig de 2016, va arrencar un procés de participació obert a les entitats joventuts dels partits polítics i joves a títol individual. Es calcula que més de 1.200 joves de tots els barris hi han aportat la seva opinió. Ha sido un proceso duro,
ha sido un proceso de mucho trabajo. Nosotros hemos puesto muchísimo trabajo de nuestro tiempo libre para llevarlo a cabo y la verdad es que, bueno, merece ser tomado como referencia y ser valorado por la participación que ha conseguido y que lo hemos hecho. Jo crec que aquest procés és el més real possible a l'acercar-se tant a la participació dels joves. Per això demanen el vot afirmatiu a les forces polítiques amb representació a l'Ajuntament. Nosaltres des d'aquí, des del Consell de Joves i les entitats polítiques, i en concret des de la GERC, animem això a que es voti que sigui en aquest ple local de joventut per continuar treballant i treballar en benefici de tot el conjunt de joventut de la ciutat de Terrassa. El Pla Local de Joventut 2017-2021 ha de guiar les línies principals de les polítiques municipals de joventut per als propers anys. De moment, només s'ha apuntat que contempla 57 accions de diferents àmbits: cohesió social, participació, ocupació, habitatge, emancipació, formació o cultura. S'haurà de votar en el ple municipal d'aquest mes de febrer de l'Ajuntament de Terrassa i en un altre ple, en aquest cas el de Sant Cugat, l'Ajuntament presentarà en el ple de dilluns que ve una nova ordenança de tinença d'animals. La normativa regularà els espais on els gossos han d'anar lligats, el seu accés al transport públic i les colònies de gats, entre d'altres. Espais amb horaris. L'equip de govern portarà a aprovació al ple de febrer la nova ordenança de tinença d'animals amb l'objectiu de millorar la convivència entre el veïnat. Una de les principals novetats és l'establiment de zones on en determinades hores els gossos podran anar deslligats sempre que el titular els vigili. Pel que fa a l'espai públic, el reglament també regula espais tancats on els gossos podran socialitzar-se i anar deslligats i espais oberts allunyats de la ciutat sense limitació d'horari on les mascotes podran passejar sense corretja sempre que no molestin els altres ciutadans. És una ordenança, primerament, doncs, que intenta lograr el benestar dels animals i de les persones que hi conviuen amb ells, però, per altra banda, intenta resoldre, doncs, possibles conflictes que això pogués comportar. El reglament també permet l'accés dels animals al transport públic i als establiments de concurrència pública. Un altre dels punts és la regulació del nombre de gossos i gats que es poden tenir en funció de les característiques de l'habitatge per garantir el seu benestar. El text també defineix els criteris per tenir cura de les colònies de gats ferals, que seran esterilitzats i censats. Tornem a Terrassa. S'ha obert una nova adjudicació de més d'un centenar de parcel·les d'horts municipals. Estan, concretament, a Can Casanovas i a Mossèn Homs. Les sol·licituds seran acceptades fins al dia 3 de març i el sorteig es durà a terme el 28 del mateix mes. S'inicia el nou procés d'adjudicació de les parcel·les d'horts municipals que es troben repartides entre Can Casanovas i Mossèn Homs. Actualment el nombre d'horts és de 137, tot i que la xifra podria augmentar fins a la data del sorteig. L'última temporada d'adjudicació va finalitzar el 13 de febrer i ara s'obre un nou període per a presentar les sol·licituds, que seran acceptades fins al dia 3 de març per al sorteig que es realitzarà el 28 del mateix mes a les 12 a la sala d'actes del Centre Cívic Avalí Estranger. Les condicions del nou plec seran similars a les del plec anterior. S'han reduït a 2 anys les pròrrogues per fomentar la rotació i es mantindrà la reserva de parcel·les per a aquelles entitats que desenvolupin projectes d'interès públic. Les sol·licituds s'hauran de presentar mitjançant la instància al Registre General de l'Ajuntament, al Servei de Medi Ambient, a les oficines d'atenció ciutadana o bé a través de la seu electrònica. Per poder presentar-se, cal ser major d'edat, estar domiciliat a Terrassa, no tenir cap altre hort o terreny de conreu o no conviure amb cap persona que en tingui. Es poden consultar els plecs de les clàusules al Servei de Medi Ambient al carrer del Pantà 20 o a la web mediambientterrassa.cat. El Club Natació Terrassa organitza per segon any consecutiu el Campionat de Catalunya de Natació Adaptada. Serà aquest dissabte. La competició plegarà un total de 90 nedadors de 21 clubs i presenta com a novetat la participació de nedadors sense discapacitat per tal d'augmentar la competitivitat. El Club Natació Terrassa organitza per segon any consecutiu el Campionat de Catalunya d'Hivern Open de Natació Adaptada. Serà aquest dissabte a la tarda.
La competició, que plegarà un total de 90 nedadors de 21 clubs, serà un bon test de cara al Campionat d'Espanya del mes vinent, on s'hauran de buscar les mínimes pel Mundial de Mèxic. El campionat, però, presenta una novetat respecte a la passada edició, la inclusió de nedadors sense discapacitat del Club Pagarenc per augmentar la competitivitat de la resta de participants. Que hi hagi una competitivitat sana en aquest aspecte, perquè Sarai, per exemple, que té molt de nivell, igual estira en una prova i estira sola pràcticament, i la següent igual, depèn quina prova, igual està a 2, 3, 4 segons. D'aquesta manera estira amb 2 o 3 nedadores més del seu nivell o una mica més ràpida, i per ahir és un plus afegit encara més, perquè bueno, incrementa la competitivitat que pugui tindre ella cap a les altres i les altres cap a ella. Y creo que es un poquito el trampolín para impulsar el equipo de adaptada que tenemos, que sobre todo, a mí me gusta insistir, no es que tengamos un equipo solo adaptada, sino que es una serie de nadadores, que el año pasado eran 3, este año ya tenemos casi 11, 12, participan 9 ahora, donde el objetivo es intentar que la gente que tiene algún problema o algún tipo de discapacidad para hacer la natación, que puedan llegar una natación normal y totalmente inclusiva, ¿no? Creiem que ens mostra la millor cara de l'esport, ja que aplega l'esperit competitiu i ens mostra a la vegada la seva força com a element d'integració. Creiem que és una gran oportunitat pels ciutadans que s'apropin a la piscina per veure en directe una pràctica esportiva que de ben segur que els sorprendrà i segurament fins i tot els emocionarà. La terrassenca Sarai Gascón encapçala una llista de nedadors paralímpics on també figuren Òscar Salguero, Miguel Luque, Marian Polo, Júlia Castelló, Antonio Ponce, David Lebec i José Antonio Marí. La màxima cita catalana arrencarà a les 5 de la tarda i s'allargarà fins a les 7. Està organitzada per la Federació Catalana d'Esports per a Cecs amb la col·laboració de la d'Esports de Persones amb Discapacitat Física i la Federació Esportiva Catalana de Paralítics Cerebrals. El passat diumenge es va presentar a les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa Hockey a les Pedritxes els equips de competició del Terrassa Ciclisme Club, així com els integrants de la seva escola. Es tracta d'una nova entitat que ha sorgit de la fusió de la penya ciclista Niquis, el Club Ciclista Caranglada i Corbi. Comença la temporada de ciclisme i ho fa amb una de les grans novetats en l'àmbit terrassenc, la posada en marxa del nou Terrassa Ciclisme Club, entitat sorgida de la fusió de la penya ciclista Niquis al Club Ciclista Can Anglada i Corbi. Les instal·lacions del Club Deportiu Terrassa a les Pedritxes van ser diumenge l'escenari escollit per presentar els seus equips de competició, així com els integrants de l'escola de ciclisme. Compta a més d'una 60ena de corredors, des de les etapes més formatives de base a partir dels 5 anys fins a l'amateur sub-23, que ha de ser la rampa de llançament cap al professionalisme. D'aquesta manera, Terrassa Ciclisme Club es converteix en un dels clubs catalans ciclistes més importants. La seva nova estructura permet recuperar el ciclisme gadenc en categoria júnior i ofereix als seus corredors una promoció continuada i ininterrompuda. El calendari català de carretera, les diferents copes d'Espanya i la presència a voltes a partir de la categoria cadet són els principals camps d'actuació a nivell competitiu. Terrassa Ciclisme Club, però, explora altres modalitats com la pista. De fet, la seva corredora, Laura Rodríguez, encapçala la Copa d'Espanya. El debut en les categories cadet i júnior, així com les fèmines, es produirà al Memorial Pere Vilardebó de Santa Eulàlia de Ronçana, que presenta un atractiu cartell internacional d'equips de competició els propers 25 i 26 de febrer. Per la seva banda, l'escola de ciclisme iniciarà els entrenaments intersetmanals el dimecres 1 de març al circuit municipal de ciclisme, mantenint la jornada formativa d'iniciació els dissabtes al matí. El Consell de l'Àliga busca 12.000 euros per construir la figura i vestir la comparsa de la futura figura de l'animal de cartró pedra. L'entitat farà difusió del projecte en diferents trobades i actes populars i culturals, així com en activitats de la ciutat, per tal de donar a conèixer la campanya de micromecenatge.
El Consell de l'Àliga, una entitat que treballa per incorporar en el bestiari dels grups de cultura popular aquesta figura, enceta una campanya de mecenatge per recollir fons i construir-la. L'entitat farà difusió del projecte en diferents trobades i actes populars i culturals, així com en activitats de la ciutat per donar a conèixer la campanya de micromecenatge. L'objectiu és aconseguir 12.000 euros que costa la construcció del personatge i dels diferents vestits de la nova comparsa. Quan ens vam plantejar des del començament doncs, el tema de fer doncs, aquesta figura, també una de les coses que teníem clares és com havíem de fer el tema de buscar els diners per poder fer aquesta figura, aquesta àliga. No? Tenim molt clar que aquesta figura ha de ser de la ciutat i per la ciutat, i per això una de les mesures que tenim presents i que comunicarem en breu és fer-ho per un micromecenatge. El Consell ja té a punt la base de la música de Francesc Castillo que acompanyarà el ball de l'Àliga, uns compassos que s'acosten a l'estil medieval o renaixentista de ritme pausat i molt solemne. Ara cal adaptar els balls a la música. Pel que fa a la imatge de l'Àliga, l'artesà Jordi Grau, constructor dels capgrossos de la ciutat, hi està treballant amb l'habitual armatisme de l'artista. El Consell fa una crida a empreses, entitats i particulars a fer aportacions econòmiques perquè l'Àliga es pugui presentar en societat la pròxima festa major. L'animal de cartó-pedra portarà en el seu interior un llistat amb els col·laboradors. L'Àliga serà una figura protocolària amb una corona comtal que representarà el poder reial i local, tot i no tenir constància de l'existència d'una figura similar en el passat. I de la cultura popular a la música, el grup terrassenc De Callaus inicia dissabte a Terrassa la seva gira de retorn titulada De Vuelta. Serà a la sala de Street Music, a l'antiga factoria, amb un nou senzill sota el braç, Tu Boca, basada en un text de Julio Cortázar. A finals d'any es plantejaran la gravació d'un nou disc. De Callaos tornen després d'un any i mig de parada voluntària, durant el qual els seus membres han estat involucrats en col·laboracions i projectes paral·lels. Aquest dissabte comencen gira i els terrassencs la volen estrenar a casa. Serà a la sala de Street Music, a l'antiga factoria, al carrer de la Rasa. Per preparar aquest retorn, De Callaos ha gravat un single per premiar els seguidors de la banda. Es titula Tu Boca, basada en un text de Julio Cortázar i en la que hi ha col·laborat la Mari, la cantant de Chambao. Ese tema se quedó ahí en el tintero en el último disco, lo hemos rescatado y nada, con la gran colaboración de nuestra hermanita, la Mari de Chambao, que tenemos mucha amistad con ella y nos hemos aprovechado y la verdad que ha quedado un tema pues muy rockero, muy trianero y muy sonido del que teníamos, sobre todo en los inicios, ¿no? De cuando nosotros empezábamos y muy contentos con el resultado. Sí. De Callaos ha volgut, amb aquest senzill, tornar al so primigeni del grup, un so que volen recuperar en aquesta gira i en la que interpretaran temes dels primers discos. En realidad vamos a hacer una revisión un poco de todos los discos y hemos cogido los hits de cada disco y la verdad que estoy muy contenta porque es un repertorio muy redondo y con, para mí, los temazos de De Callaos, ¿no? Y va a ser un vuelo muy energético. El grup de Flamenc Fusió allargarà la gira de retorn per tota la península i a finals d'any es plantejaran la gravació d'un nou disc, després de 3 anys. Les entrades pel concert de Street Music es poden comprar per internet a Tiquetea, a la web de De Callaos i al mateix dia a Taquilla. Doncs molta sort a aquest grup musical terrassenc De Callaos en el seu retorn. Nosaltres ho deixem aquí. Gràcies per fer-nos costat durant tota aquesta estona. Tornem demà aquí en l'informatiu al dia. Que vagi bé, bona tarda.